Evangeli de Marc, capítol 14, versets del 53 al 65. Jesús davant el Sanedrí. Van dur Jesús a casa del gran sacerdot, on anaven concentrant-se tots els grans sacerdots, els ancians i els escribes. També Pere, que l'havia seguit de lluny fins a l'interior del pati del gran sacerdot, s'havia assegut amb els criats i s'escalfava a la vora del foc. Els grans sacerdots i el Sanedrí en pes cercaven testimonis contra Jesús per poder-lo condemnar a mort, però no en trobaven cap. I això que se'n van presentar molts que donaven fals testimoni contra ell, però no concordaven els testimonis, fins que es van alçar alguns a testimoniar falsament contra ell, dient: «Nosaltres li hem sentit a dir: jo destruiré aquest santuari fet pels homes i en 3 dies en bastiré un altre no fet de mans humanes». Però ni així no concordava aquest testimoni. Llavors el gran sacerdot es posà dret al mig i preguntà a Jesús: «No respons res? Què signifiquen aquestes acusacions que et fan?» Però Jesús callava sense contestar res. Altre cop el gran sacerdot l'interrogava dient: «Ets tu el Messies, el fill de Déu beneït?» «Jo el soc», va dir Jesús. «I veureu el fill de l'home compartint el poder amb el Totpoderós i venint entre els núvols del cel». Llavors el gran sacerdot s'esquinçà les vestidures dient: «Voleu més testimonis encara? Acabeu de sentir la blasfèmia, què us sembla?» I tots a l'una van declarar-lo reu de mort. Alguns es posaren a esculpir-lo i tapar-li la cara i a clavar-li cops de puny mentre li deien: «Fes de profeta!» També els guardes el van rebre bufetades.